entrevista a Vilche, señor Adela. Nos explicava en Carles és el director del Ciutat Punta. Aleshores, ell ha fet una feina de seu gos a Wembley, controlar-la perquè li toqués la zona de costat. Això més que competir és una feina educatòria perquè el gos, quan surti a la pista, estigui pendent del guia i faci el que el guia li diu que ha de fer, no el que vol fer el gos. Hi ha gossos que tenen iniciativa pròpia i, malgrat que els diguis el que vulguis, fan el que ells volen.